El 559 dia de pandèmia coincideix amb el Dia Mundial Sense Cotxes i és per això que avui és fàcil preocupar-se pel futur del planeta degut al bombardeig constant de notícies sobre la crisi sanitària, sobre la contaminació i el canvi climàtic, però el que cal fer des d'avui mateix és canviar d'hàbits per marcar la diferència. Convé practicar la mobilitat intel·ligent, gastar més les sabates que en els vehicles particulars. També podem optar per desplaçar-nos en bicicleta, en transport públic i oblidar-nos del nostre cotxe. Perquè actuar amb més treball pot millorar les nostres vides, el futur de les nostres ciutats i el de la societat en el seu conjunt. La mobilitat intel·ligent inclou un transport de persones i de mercaderies més eficient, crea llocs de treball i genera creixement.